Bon dia. Bon dia i agrair l'organització, pugui ser els quatre aquí. Jo diria que farem un canvi de registre en relació al que han estat sobretot la intervenció anterior, perquè ara parlarem bastant de psicopedagogia i d'assessorament psicopedagògic, probablement no tant d'orientació escolar i vocacional. Des d'aquesta perspectiva, dir-vos que una de les conseqüències que s'estan donant a les actuals transformacions en els sistemes educatius és l'aparició aquests darrers temps de propostes de canvi sobre els models organitzatius, bé siguin dels orientadors de centre, bé siguin dels equips de sector, a casa nostra els EAPs o en la resta de comunitats els OEPs. Són clars exemples del que està passant. La publicació aquest maig passat, suposo que esteu al cas, del decret d'organització de l'orientació educativa i professional en el sistema educatiu valencià, que el que va propiciar és que per al curs 21-22, o sigui per l'actual, el model d'assessorament a partir d'equips de sector hagi donat pas a un model d'orientadors de centre amb una certa previsió de zonificació dels mateixos, però en definitiva el canvi de model organitzatiu. També és un clar exemple la publicació de l'Educació Inclusiva a Catalunya, el document de l'Educació Inclusiva a Catalunya, un document que avui per avui en aquella gent que treballa en el camp de la intervenció psicopedagògica hauria de ser d'indispensable lectura, perquè el que el document fa és una revisió del decret del 2017 en el que la comunitat catalana, l'autonomia catalana, decideix avançar en tota una sèrie de propostes en relació al model inclusiu. Aquest document fa una valoració, la primera valoració del que ha significat això en el territori i, sens dubte, parla dels equips de sector. En el cas nostre, parla dels EAPs i és molt contundent en el que diu. No posa en qüestió el model, però sí que deixa clar, i és literal, que cal redefinir el paper i el funcionament dels EAPs. En seria un tercer exemple del que està passant les instruccions de principi de curs que els EOEPs de la Comunitat de Madrid han rebut en relació als plans de treball del curs 21-22. Els equips dels companys de Madrid el que s'han trobat és una reducció substancial, molt radical, del que era el temps que tenien per poder treballar en el sector i en el treball en equip, cosa la qual ha redimensionat i ha recol·locat la seva feina, reduint molt notablement el temps dedicat a la coordinació del sector i a l'organització interna. Des de la revista Àmbits de Psicopedagogia, aquest devenir que està passant en la intervenció psicopedagògica al territori és un tema que ens ve preocupant de manera important i que som del rotal convenciment que és un debat en el que els professionals no en poden restar-ne al marge, sinó que han de tenir un protagonisme, nosaltres entenem que crucial i important, en quina ha de ser la nova estructura organitzativa de la intervenció psicopedagògica en els centres escolars. Aquest replantejament no només fa referència als aspectes estrictament organitzatius, sinó també en aquests moments del que s'està plantejant són quines són les finalitats i quines són les funcions de la intervenció psicopedagògica en els contextes escolars. En aquest sentit, el que vàrem fer va ser plantejar, traslladar aquest debat a la resta de companys de professió en relació no només a Catalunya, sinó a la resta de península. I vàrem acabar estructurant el que ha acabat esdevenint un llibre que està constituït en 3 parts, que són les que avui us presentarem aquí, i un aspecte en el que la majoria d'assessors psicopedagògics, d'EAPs, d'OEPs, han coincidit, que és en la necessitat de replantejar de manera seriosa el paper de la formació en els processos inicials dels futurs assessors psicopedagògics o dels assessors psicopedagògics en exercici. Aquest aspecte en concret, quan vàrem preveure el llibre abans d'analitzar les conclusions del mateix, vàrem veure que podria tenir una singularitat important i li vàrem plantejar amb en Carles Monereo, que és catedràtic de Psicologia de l'Educació de la Universitat de Barcelona, si volia entomar aquest tema. Llavors, a la taula, sortosament ens va dir que sí, en Carles, i fa una proposta que nosaltres entenem que és molt interessant per la professió
de quina hauria de ser la proposta de formació per als professionals en exercici o per als nous professionals, i a la part final d'aquesta taula en Carles us exposarà aquest apartat. Quins són els 3 blocs que té el llibre? El primer bloc es titula L'orientació i l'assessorament psicopedagògic, fonaments teòrics, i aquest bloc us l'exposarà Eva Liesa, que Liesa és psicopedagoga i doctora en psicologia i professora a la Facultat de Ciències de l'Educació i Esport Blanquerna, i alhora és la coordinadora del Servei d'Assessorament i Innovació Psicopedagògica de Blanquerna. El segon bloc, que l'hem titulat L'orientació i l'assessorament psicopedagògic a les diferents comunitats del territori, us l'exposarà Teresa Huguet. Teresa Huguet, m'imagino que és molt coneguda per la majoria de vosaltres, però us faig res, una petita pinzellada. La Teresa Huguet és psicopedagoga, ha treballat en diferents EAPs del territori i ha estat durant un munt d'anys, uns quants anys, assessora al Departament d'Educació. I la tercera part, que es diu Mirades, us l'exposaré jo. I finalment en Carles ens parlarà del que s'entén que hauria de ser la formació professional al futur. Feta aquesta primera explicació ràpida per situar de què irà a la taula, l'Eva us exposa el primer apartat del llibre. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom i moltes gràcies per convidar-nos a estar aquí. Com us deia el Joan, doncs jo us faré una mirada d'aquesta primera part de fonaments teòrics d'aquest llibre que estem preparant amb molta il·lusió. I aquesta primera part consta per 8 capítols, 8 aportacions molt interessants que posen l'anàlisi en punts molt crítics que volíem assenyalar-vos. Per exemple, hi ha uns interrogants que crec que donen bona resposta, que són, per exemple, si cal una reconceptualització de l'orientació i l'assessorament psicopedagògic, com es pot contribuir a la qualitat del sistema educatiu des de l'assessorament psicopedagògic, quin paper té la investigació en els processos de millora educativa, com el psicopedagog pot contribuir en el desenvolupament de pràctiques educatives fonamentades o basades en l'evidència, si pot haver qualitat i millora educativa sense inclusió, com desenvolupar contextos inclusius des de la primera infància, com es pot superar la tensió entre la clínica i l'educació i, finalment, com ha de ser la formació dels futurs psicopedagogs. Sense ànim, evidentment, de fer una síntesi exhaustiva de totes les aportacions que hi ha en aquests 8 capítols, sí que hem assenyalat algunes idees que ens semblen molt importants i que pensem que poden guiar la reflexió sobre l'anàlisi de la situació de l'assessorament psicopedagògic actualment. Mireu, aniré fent un repàs molt ràpid d'aquestes 8 aportacions. En el primer capítol, i per animar-vos després a la lectura, quan el llibre surti després de l'estiu, en el primer capítol, el Joan Serra, que ens acompanya aquí, doncs jo crec que des d'un posicionament molt clar i contundent ens enfronta a un desencontre. Un desencontre que hi ha sovint entre la teoria i la pràctica. El Joan, en el seu capítol, ens diu: si bé durant els darrers anys tant els enunciats de l'escola inclusiva com els postulats constructivistes han freqüentat els idearis dels assessors d'equips i dels orientadors de centre, la seva pràctica professional sovint no s'hi ha correspost. Aquest desencontre ell l'analitza molt bé i ens dona múltiples raons que expliquen aquesta situació, aquest no vincle entre la pràctica i la teoria. En un segon capítol, en Ramon Coma ens explica les funcions i les disfuncions dels equips psicopedagògics i reclama tornar, poso en majúscules, tornar a la idea inicial d'equips reflexius per la innovació i la inclusió. El Ramon ens exposa les condicions que han de fer possible aquest repte i també, el Carles ens en parlarà després, les competències que han de tenir aquests assessors i que s'han de contemplar, evidentment, en els processos de selecció. El tercer capítol, la Coral Elizondo, que crec que tindreu l'oportunitat d'escoltar-la també durant les jornades, ella comparteix la necessitat urgent de formar els docents en estratègies per atendre la diversitat, per aconseguir fugir del que ella anomena el capacitisme, que consisteix en no respectar que totes les expressions de funcionament dels infants són valuoses i acceptar que només hi ha un únic funcionament vàlid o normal. D'altra banda, la Coral també ens recupera aquell concepte d'orientació inclusiva, que pensem que és molt important, on assenyala que l'orientador ha de ser un agent de coneixement, un pont que permeti també superar aquestes distàncies entre la investigació i la pràctica pedagògica. Aquest és un discurs que veureu en el llibre que surt de manera continuada.
I el quart capítol s'aprofundeix en la intervenció psicopedagògica centrada en la missió d'ajudar a dur a terme a les escoles processos d'innovació i millora de les pràctiques docents. En aquest cas, el Jesús Ramon Lago i el Javier Onrubia i la Marta Minguela, que també els podreu escoltar durant les jornades, exposen de manera clara que hem d'avançar, hem de transitar des d'un assessorament centrat en la integració dels alumnes amb algunes necessitats de suport a un assessorament centrat en la transformació dels centres en entorns veritablement inclusius. Perquè això sigui possible, evidentment, cal la col·laboració entre els diferents professionals i ells diuen que l'assessor en el que hauria de contribuir, una de les seves missions seria teixir, aquesta paraula ens agrada, teixir aquesta col·laboració professional que sabem que a vegades no és fàcil. En un 5è capítol, jo mateix amb el professor Toni Badia i la Paula Mayoral analitzem els reptes de l'assessorament en diferents nivells. Un primer nivell més institucional, creiem realment que hem d'avançar i l'assessorament pot ajudar a que els centres esdevinguin comunitats professionals d'aprenentatge i que els mestres puguin millorar, repensar les seves pràctiques basades en el que sabem, en la recerca, basades en l'evidència, i sobretot també a nivell individual ajudar a anar construint aquesta identitat, el Carles us en parlarà, una identitat també indagadora, en la que hi hagi realment una voluntat de reflexionar, d'utilitzar la recerca, de conduir pròpies indagacions a l'aula. Les recerques diuen que els professors diuen que en general ja es fa, i ells ja fan reflexió. Utilitzen poc, ho admeten, la recerca, i fan poqueta indagació en les seves pràctiques, però no ho sé, nosaltres creiem realment que hi ha encara molta necessitat i deixeu-me que us expliqui una anècdota que m'ha passat aquest matí quan acompanyava el meu fill a l'escola, un nen de 9 anys, alegre, extrovertit, que sempre va content a l'escola. Anàvem a l'escola, l'he deixat acollida per poder arribar aquí molt puntual. I quan entràvem, venia una noia de cara i em diu, mama, no la saludis, aquesta noia. Diu, és que és mestra, i no m'agrada. M'he quedat parada perquè de veritat no m'ho havia dit quasi mai. I dic, com que no t'agrada? Diu, és que no explica bé, mama. Diu, i quan jo li dic que no ho entenc, perquè a casa li diem molt que ho ha de dir quan no entén les coses. Ara ve la part bona, Diu que la mestra li diu, no em diguis això que no ho entens. Diu, perquè llavors m'estàs dient que no explico bé. Us haig de dir que estic en xoc, Això ha passat a 2:15 del matí. M'ha fet pensar molt, perquè això té a veure amb el que estem parlant ara, És a dir, fixeu-vos que aquesta persona mostra una resistència real a preguntar què passa o com pot millorar la seva pràctica. Afortunadament això passa poc, però bueno. Per tant, aquesta idea que hem d'ajudar des de l'assessorament a veure i escoltar també els infants, què ens diuen i com millorar les pràctiques, creiem que és imprescindible. En Carles té un capítol en el llibre que us parla de la formació de la identitat assessora, jo no us en parlaré perquè ara en parlarà ell, i al 7è capítol tenim en Josep Maria Brun, que aborda una tensió que encara tenim, que és la relació entre la clínica i l'educació. Ell d'una manera clara diu que evidentment el model inclusiu ha fet aflorar aquesta tensió, aquests malestars, i ens diu una cosa interessant que penso que ens ajuda, i és que segurament el que hem de fer és ajudar a entendre què li passa al nen, què ens passa a nosaltres en relació amb els infants amb alguna dificultat i sobretot aquesta idea d'entendre més que fer, com una de les tasques de l'assessor. I finalment en el llibre trobareu també un capítol dedicat a la petita infància, on en Vicenç Arnaiz ens explica com ha de ser aquest assessorament o aquest acompanyament amb la petita infància i la importància d'algunes condicions que sabem, la seguretat afectiva en els processos de detecció i suport, tenir cura del joc, que en Tonutsi ens n'ha parlat àmpliament, la cura també dels cuidadors, etc. Espero haver-vos motivat per fer una lectura acurada de tots aquests elements que creiem que són importants i que molts d'ells estem convençuts que sortiran al llarg de la jornada. Molt bé, doncs ara passaríem a comentar una mica la secció 2. La secció 2 va sorgir, com deia el Joan, abans del canvi que es va fer a la Comunitat Valenciana, que es van dir els equips d'assessorament psicopedagògics, els ESPE, que treballaven a totes les zones, els van desfer i els van posar tots a dintre del centre. Hi va haver bastant de moguda i nosaltres també ens vam quedar bastant en xoc perquè hem tingut bastanta relació amb gent dels ESPEs i així, i va ser una cosa que va motivar el debat també entre nosaltres, de dir, potser fa falta debatre
quins són els models, no solament des del model més teòric d'intervenció, sinó també organitzatiu, perquè també és important una mica l'organització. Després vam veure que a la Comunitat Valenciana van posar psicopedagogs a totes les escoles de primària, inclús les d'una línia, i vam pensar, bueno, doncs això és una cosa positiva. Tot depèn després de com s'organitza i es vehicula. Però una mica llavors ens va sorgir la necessitat o la idea de fer aquest llibre, una mica de debat, i de convidar a orientadors de diferents comunitats perquè ens donessin una mica la seva mirada i la seva visió de com està organitzada la seva comunitat l'orientació, de quins problemes tenen, quines necessitats, quins reptes i també una mica valoració del model, fortaleses i debilitats. Aleshores, en aquesta secció comptem amb professionals d'equips de zona, d'Andalusia, de Catalunya i de Madrid, després orientadors de centre de Castilla-La Manxa, de València també, una orientadora que ara està a dins del centre, i després hi ha altres comunitats, com per exemple Balears, on estan avançant cap a un model també d'orientadors en centre, però encara no hi són a tots els centres i per tant coexisteixen amb els equips. També d'Astúries, on hi ha orientadors en centre en els centres de més de 400 alumnes, en els centres grans posen un orientador i després hi ha els equips que intervenen en escoles més petites i després a Euskadi, on no hi ha un orientador però hi ha un consultor, que és una figura que fa funcions semblants, però té una altra titulació, són mestres en psicopedagogia, també tenen altres especialitats i que fan una mica la feina d'orientar de l'orientació i la psicopedagogia a nivell de centre. Llavors ells ens expliquen cadascú la seva mirada, la seva visió i ens aporten una mica la seva experiència i el que hem intentat fer i comentaré una mica ara és els temes, uns quants temes que són com a clau, diríem, que són com a problemàtics o que interessen especialment o que plantegen debat. Un primer tema seria l'avaluació psicopedagògica. L'avaluació psicopedagògica molts orientadors la perceben com una feina necessària, indispensable, però que a la que hi destinen molt de temps. I llavors tot aquest temps, sobretot més potser en els equips de zona, porta a vegades a no poder fer l'altre tipus d'intervenció més preventiu i més de col·laboració amb el centre cap a la millora i absorbeix molt de temps. També una mica a vegades es viu, alguns orientadors ens diuen, com una avaluació que serveix per etiquetar, per diagnosticar, per donar recursos i per escolaritzar, però que després potser no hi ha la possibilitat de seguir i fer l'orientació d'aquests alumnes, perquè no hi ha prou temps per acompanyar els docents en aquesta posterior orientació. I el que ens sembla a nosaltres una mica que és important que aquesta tasca d'avaluació sigui el màxim possible, estigui el màxim possible connectada amb totes les altres pràctiques més d'anàlisi del centre, de treball preventiu i que s'ha d'avançar una mica cap aquí. La Coral Elizondo, de fet, en el primer capítol, té un capítol en la primera secció que parla d'això i que dona algunes vies interessants i ens sembla que és un aspecte interessant a treballar i a canviar una mica les metodologies i tenir en compte sobretot metodologies que ja fa molts anys que de fet diem, de l'observació a l'aula, de les reunions amb mestres, tot el que sigui intervencions contextualitzades en el centre perquè ens donin més informació del que està passant. L'altre tema que preocupa o que interessa és aquest precisament del treball més preventiu i col·laboratiu en la millora de l'educació i alguns orientadors es queixen que a vegades el treball més reactiu, a demanda d'avaluacions, a demanda de problemes, és el que porta a vegades implica més temps i s'hi dedica més temps i no tant en aquest treball més de col·laboració amb l'institució per ajudar a avançar en la millora de les pràctiques. I altra vegada diríem, ens sembla que és important, i alguns dels autors ho destaquen, de poder vincular aquestes dues feines, ja que a través de totes les tasques més reactives, com són, per exemple, observacions a les aules, entrevistes amb docents, entrevistes amb mestres, reunions amb mestres, tenim i observem i detectem quantitat de barreres que hi ha al centre que ens han de ser útils per després col·laborar amb el centre en intentar disminuir aquestes barreres. O sigui que són tasques que hauríem d'intentar connectar molt més.
Un altre aspecte clau i que els orientadors destaquen la importància i la necessitat de mantenir-lo és tot el treball en equip multiprofessional a nivell de zona. Aquest és un aspecte molt valorat per tots els orientadors, tant siguin els que són d'equips com els de centre. Alguns lamenten que potser s'ha disminuït una mica el temps a vegades d'aquest tipus de treball, sobretot a Catalunya, a les Illes Balears, Andalusia o Madrid, veuen que degut a la pressió dels centres i el treball que hi ha amb l'altre aspecte més d'atenció a centres, a vegades aquest treball multiprofessional tan necessari en la nostra feina es veu disminuït una mica d'espais de treball. I és un espai interessantíssim i necessari per construir el saber psicopedagògic que en cada moment hem d'anar actualitzant i hem d'anar revisant. Els orientadors de centre també necessiten aquests espais i expressen aquesta necessitat. Alguns ho compensen de la manera que poden perquè no hi ha una estructura que ho asseguri. A València, per exemple, sí que han creat el que es diu agrupacions de zona, que llavors tenen per poder-se fer reunions, el que passa que s'ha de veure com això realment després funciona en el sentit que no hi ha una estructura clara, un equip amb una coordinació i amb unes estructures, però esperem que sigui una experiència interessant i que els ajudi en aquest treball. Un altre dels aspectes que comentaré, que seria el quart, és el tema de l'estructura i ubicació. Com veieu, hi ha diferents estructures, hi ha diferents ubicacions i llavors ens interessava també que els orientadors valoressin una mica com veien el fet de les estructures que tenen o com han de ser. En general, diríem, tots els orientadors, ja sigui de centre o d'equip, expressen satisfacció amb la pròpia organització. Pensem que són orientadors que tenen una gran experiència, experts, i per tant tenen una mirada positiva i intenten aprofitar, diríem, el lloc on estan al màxim possible. Els orientadors d'equips pensen que és molt important conservar una certa autonomia respecte als centres, tenir una pròpia organització, tenir el treball compartit de com atenem aquestes casuístiques, com atenem les demandes del centre, tenir una mica i també tot el coneixement de la zona que dona l'estar treballant amb un equip de zona i dels recursos de la zona. Els orientadors de centre estan, diríem, en general satisfets de treballar dins del centre, veuen també la necessitat de tenir aquestes estructures, però valoren molt positivament tota la dedicació que poden donar al centre de manera més immediata i més àgil. Llavors, una mica serien les dues postures i veuen la necessitat d'avançar una mica en models mixtes o híbrids, que diem. La majoria, ja sigui des de Catalunya, Madrid, Andalusia, Balears, Astúries també, València, parlen una mica de models mixts, que serien orientadors potser en els centres, que són més grans, orientadors en el centre i paral·lelament que hi hagin equips i estructures de zona per compensar aquest aïllament que a vegades els orientadors de centre tenen. Evidentment, un altre aspecte important que comenten els orientadors és el tema de les dedicacions i del compromís, la importància del compromís amb el centre, de poder col·laborar, i en això sí que veiem que també hem analitzat i estudiat una mica les diferents dedicacions que hi ha a nivell de les diferents comunitats i podem veure tres grups. Un primer bloc on hi ha una bona dedicació a centres, per exemple a València, on hi ha un a cada centre, Euskadi, on hi ha també un consultor a cada centre, Astúries, on hi ha un consultor a cada centre gran de més de 400, i després hi ha els equips. Un segon grup on hi ha Castella-La Manxa, on hi ha un orientador en els centres de més de 2 línies i després, quan són centres més petits, l'orientador es divideix entre 2 centres, no forma part d'un equip per això. A la Comunitat de Madrid tenen uns 2 centres també per professional i després hi ha el professorat tècnic de serveis a la comunitat, que són educadors socials, personal que ajuda amb tot el treball sociocomunitari, amb altres titulacions. Aquests tenen més centres. I a Balears també hi ha 2 centres educatius, s'atenen, i després hi ha els PTSC, que els diuen, que són aquest professorat tècnic de serveis a la comunitat, que tenen més centres, i després, finalment, hi hauria el tercer grup, en el que malauradament estem nosaltres també, aquí a nivell de Catalunya,
que hi ha a Andalusia i Catalunya i que els orientadors atenen mínim 3, 4, 5 o inclús més centres a vegades, si són centres concertats, poden atendre fins a 6 o 7 centres concertats. I no hi ha, bueno, secundaris. Estem parlant, evidentment, més de primària, d'infantil i primària, perquè secundària ja sabeu que a tot arreu a l'estat espanyol hi ha l'orientador de secundària i aquí a Catalunya també. I a més aquí tenim l'EAP, que també col·labora amb els centres, el qual està molt ben valorat. Però sí que és un aspecte que ens sembla important, amb els canvis que hi ha avui en dia, amb les conflictives que hi ha, que s'hauria de poder revisar el model, si ara es fa un decret o si es fa el decret de serveis educatius que se'n parla ja fa temps, que hi hagués un plantejament, aquest és un element important també, perquè a vegades realment amb el pes de l'avaluació i amb el pes de les altres tasques que es volen fer és una mica difícil. El que sí que és important és que tots destaquen, ja sigui des d'un model o d'un altre, tenir en compte les pròpies fortaleses, les pròpies debilitats i intentar compensar aquestes diferents ubicacions, situacions i organitzacions. I anant molt ràpid per donar temps que en Carles pugui exposar, si no ens ho haurem menjat absolutament tot. El tercer bloc el que vam fer va ser amplificar la mirada i plantejar 15 professionals d'àmbits diferents, sanitaris, administratius, àmbit sanitari, administratiu, educatiu, social. Els vam formular dues preguntes. Una, com veuen la situació actual de l'assessorament psicopedagògic i quines haurien de ser les finalitats de l'assessorament psicopedagògic. Jo seré molt ràpid, veureu que algunes coses es repeteixen, però bàsicament m'interessa arribar al final perquè és la situació en què els EAPs ens trobem i es troben en aquests moments la majoria de serveis d'intervenció psicopedagògica pública i que la Teresa Empara ha avançat. De manera sucinta, alguna de les idees forces que apareixen, la necessitat d'incorporar de manera habitual en l'actuació multiprofessional la metodologia del treball en xarxa. Una cosa és treballar en xarxa i l'altra és incorporar la metodologia. Val a dir que un dels conceptes que també apareix com a innovadors i amb molta força en el llibre és el concepte de transdisciplinaritat com a superació del que és el treball interdisciplinar, i aquí s'obre una porta francament molt interessant. L'aposta per l'estratègia col·laborativa com a element clau en la intervenció, que aquest sembla que tots el tenim clar, però la necessitat d'avançar en la seva concreció i en la construcció de models de treball col·laboratiu. Aquí hi ha molt de camp encara per recórrer. Tercer, la importància i substancialitat de l'acompanyament com a funció bàsica dels professionals, acompanyament a l'alumne, a les famílies i als docents. Un altre dels aspectes és que es considera que la participació real i equitativa dels nens amb discapacitat a l'escola continua sent un repte. En aquest sentit, es planteja la urgència d'establir espais de col·laboració entre perfils professionals, docents i famílies per avançar en el significat i valor de la participació de l'alumnat. En un moment en el que es tendeix per accés a la individuació de les necessitats dels alumnes i el sobrediagnòstic, es remarca la importància del treball conjunt col·laboratiu, el diàleg, l'observació, la reflexió compartida i la recuperació de les singularitats dels alumnes. És necessari enfortir els equips d'assessorament i en aquest sentit s'han de reafirmar i revisar els criteris de qualitat de la pràctica assessora i els criteris de qualitat que s'entenen fan referència a la concepció interactiva del desenvolupament i de l'aprenentatge, tornar a recuperar què significa això, un enfocament preventiu institucional, l'assessorament col·laboratiu i la voluntat capacitadora que tenen el treball d'assessorament. I que, a més, s'han de reequilibrar i enfocar les funcions de l'assessorament psicopedagògic, la importància del coneixement del territori que aporten els equips de sector en la planificació educativa, la important càrrega de treball, la dispersió de tasques, la manca de recursos de personal, temps i formació en els equips i una certa poca claretat i fins i tot incoherència en les directrius de les administracions educatives, cosa que posa en entredit avançar cap a un model inclusiu, redefinir i portar a la pràctica una avaluació psicopedagògica que incideixi en els aspectes preventius, institucionals i de desenvolupament i no exclusivament en la categorització diagnòstica. I l'últim aspecte que es recull en les conclusions és relacionat amb l'anterior, es planteja la necessitat d'un assessorament focalitzat prioritàriament en la prevenció i no en apagar focs com succeeix actualment. Per acabar, i perdoneu l'haver-ho de llegir amb tanta rapidesa, s'insisteix en dues qüestions que entenem que si alguna utilitat ha de tenir aquest fòrum és poder incidir de manera clara
pel bé de la professió en els dos aspectes. S'insisteix en la importància per a la millora i canvi de les institucions educatives i de la pràctica docent, dels assessors dels equips de sector i dels orientadors de centre. Això absolutament ningú ho posa en dubte, la rellevància d'aquests professionals. Ara bé, en aquest sentit es plantegen models d'actuació que haurien d'afavorir 1. La proximitat, 2. La professionalitat, 3. La globalitat, 4. La flexibilitat i finalment l'obertura del territori, cosa la qual vol dir introduir aquests aspectes en els plans de treball dels equips i en les instruccions de les administracions. I la segona constatació important és que actualment es qüestiona si els actuals models organitzatius donen respostes a les actuals necessitats del sistema. Aquí l'interrogant és majúscul, de si els equips, bé siguin els orientadors de centre, bé siguin els equips de sector, si estan donant resposta a les necessitats del sistema o no. I s'accentua per part de tots els professionals que han intervingut la necessitat de revisar-los i de resituar-los en les situacions de futur. I en aquest sentit, en aquesta necessitat de revisar-lo, apareixen dues propostes sobre la taula, que són les dues propostes que amb totes les matisacions que podem fer-hi s'obriran d'aquí al futur i que des dels col·lectius professionals hem de tenir molt clar què és el que s'està jugant i on estem. En aquests moments hi ha dues opcions sobre la taula i les administracions educatives del territori espanyol estan en ello. És el que tenen per preveure. Primer, la creació de fórmules mixtes, amb tots els matisos que hi poden haver en això. Els dos models sobre la taula són aquests. Creació de fórmules mixtes territorialitzades constituïdes per equips de sector i orientadors de centre compartint finalitats i objectius, cosa que ara no passa. No hi ha unes instruccions conjuntes amb uns mateixos professionals que teòricament haurien de tenir les mateixes finalitats. Això equivaldria a mantenir les estructures actuals en aquests territoris que hi ha equips de sector i orientadors, equivaldria a un pla conjunt, un model d'intervenció conjunt, només que amb ubicacions diferenciades. I la segona opció, que és la que en la majoria de comunitats s'està avançant, que els equips de sector i els orientadors de centre siguin un únic equip i intern en els centres educatius, augmentant el nombre d'orientadors en els centres. Avançar en una o altra direcció definirà, sens dubte, i marcarà també, sens dubte, el futur dels professionals en la psicopedagogia. I això hem de tenir-ho molt clar. En Carles us parlarà de formació. Molt bé, doncs moltes gràcies. No sé si em queden... Em van dir 15 minuts. Serien 10? Millor 10? Vaig a posar-me el cronòmetre. Agrair molt a les persones que estan a la taula amb mi que em convidessin a participar en aquest excel·lent llibre i també a totes vosaltres i vosaltres la vostra presència. Tres preguntes que intentaré, tres tips que intentaré contestar. Per a què hem de formar els assessors, orientadors, orientadores? Amb què ens hem de formar i com ens hem de formar? Per a què? Hi ha una sèrie de documents en aquests moments que perfilen bastant clarament la tendència educativa que hi haurà la propera dècada. I és important tenir-los presents. El primer és el document de la UNESCO sobre els objectius de desenvolupament sostenible, els famosos ODS, que ens diuen que els alumnes i les alumnes han d'aprendre competències per afrontar 17 desafiaments que té el planeta. El segon document és la LOMLOE i el decret que s'està en aquests moments a punt d'aprovar-se per part del Departament d'Ensenyament. Són dos documents molt avançats, probablement des del punt de vista curricular els més avançats que hem tingut mai. I aporten coses molt interessants. Per exemple, en el cas del decret aquí a Catalunya, tindrem als centres educatius entre 4 i 5 hores setmanals per fer projectes, per reflexionar, per fer canvis, per innovar. A mi em sembla que això és una dada important. Això vol dir dos reunions a la setmana de 2 hores. El tercer document es va presentar fa molt poc al Parlament de Catalunya, és el document de la UNESCO que reemplaça, diguéssim, el que es va fer el 1996, em sembla que era, el famós informe de l'ORS, i aquest document es diu Reimaginem els futurs educatius, un document excepcional, us el recomano molt la seva lectura, molt progressista, i que realment planteja una educació diferent.
Aquests 3 documents jo crec que ens perfilen com serà l'educació a les escoles del futur, i hi ha 5 coincidències entre aquests documents, entre tots ells. Ja s'han dit diverses d'elles, ja les coneixem també. Una escola inclusiva, d'accés públic per a tothom. Una escola dedicada al benestar emocional, a cuidar-nos uns als altres, parla de l'ètica de la cura, cuidar-nos uns als altres cada dia entre nosaltres, entre els orientadors, entre els professors, professores docents, entre els pares, mares, famílies, entre els alumnes, els petits gestos quotidians que impliquen la cura de l'altre. Una tercera idea és, també s'ha dit, la personalització de l'aprenentatge. Personalització que no vol dir individualització. Fora models neoliberals que consisteixen en que hi ha un ordinador superintel·ligent d'intel·ligència artificial que sap com aprens i que s'ajusta, sinó que tu has de ser el protagonista del teu aprenentatge. S'ha parlat abans de trajectòries personals, de trajectòries de vida. Per tant, la idea de que personalitzar vol dir una paraula que està de moda i que es pot dir en català, que és partenariat, el partenariat que ve del partnership en anglès, i que seria la idea de que els alumnes i les alumnes han de co-construir amb els professors i professores el seu ensenyament, el seu aprenentatge. Per tant, poden decidir coses sobre què aprenen, com ho aprenen, com se'ls avalua, etc. Una quarta idea també, que té a veure amb tot això, és la idea, diguéssim, de... Hi ha una cosa que fa aquest últim document de l'UNESCO que m'encanta, que parla de l'alfabetització prospectiva. Hem d'ensenyar als alumnes i a les alumnes a quines conseqüències tenen els seus actes i les seves decisions, a mitjà i llarg termini, molt important pel nostre planeta. El tema dels àmbits interdisciplinars també s'ha dit, la importància, diguéssim, de treballar amb tot això. En aquests moments també hi ha un canvi important que s'està preparant, que és canviar el que es diu la selectivitat, l'avaluació per a l'accés a la universitat, la selectivitat, que ens marca molt, i sembla que volen fer una selectivitat més semblant a les proves tipus PISA, i amb això s'està treballant. I finalment, també s'ha dit el tema de la integració i la recerca. La innovació ha d'estar basada en la integració, en la recerca. Hi ha molt negacionista respecte a la recerca educativa. Hi ha molta recerca educativa i molt bona, i li hem de fer cas. Culpa també dels universitaris, dels que investiguem, perquè no apropem o no sabem parlar de manera que hi hagi aquest lligam o aquesta connexió. Però aquest és un altre tema important. Per tant, i aleshores què? Amb què ens han de formar els assessors i les assessores, els orientadors i les orientadores? Doncs jo crec que la paraula clau és diàleg. A mi no m'agrada tant la metàfora del camperol, la metàfora de l'artesà, m'agrada la metàfora del diplomàtic, la diplomàtica. Jo crec que els assessors són diplomàtics o diplomàtiques, que treballen per un país, que és el nostre centre, al marge dels governs que hi hagin. Els governs canvien, però nosaltres sempre estem allà i treballem per allò que abans amb l'Isabel Soler dèiem, la zona de desenvolupament institucional. La zona de desenvolupament institucional. Per això treballem amb els assessors i les assessores. Ja sabeu que quan tenim èxit, l'èxit no és nostre, és de l'equip directiu, i quan les coses no van bé, la culpa és nostra. Com amb els diplomàtics. Els diplomàtics sempre les carreguen i són els primers que salten. I a més, els diplomàtics viuen de la reputació. Nosaltres també. Una petita relliscada malmet la nostra reputació i després ningú ens ve a parlar. Per tant, em sembla interessant. I què domina un diplomàtic, una diplomàtica? Què és el que domina? El diàleg, el discurs. Assessorar és una manera de parlar, és una manera de dialogar, és una manera de promoure diàlegs i a molts nivells. Per tant, nosaltres estem a un nivell de centre i això implica que hem d'incorporar-nos a tot el que són els plans dels centres, plans d'acollida, plans d'acció tutorial, el projecte educatiu del centre, però també tot el que té a veure amb comissions de mediació per als conflictes, etc. Els plans de formació interna. Tot això nosaltres hem d'estar vinculats a això i hem d'introduir mesures i influir respecte a això. I això ho fem a través del diàleg. I també, a nivell micro, cada vegada més es demana que acompanyem els canvis, que acompanyem la innovació. I això vol dir identificar les necessitats del centre. Vol dir agafar la literatura científica que hi ha sobre el tema i apropar-la als docents i a les docents. I dir, mira, això ja s'ha investigat i sembla ser que les millors mesures per això, les millors respostes són aquestes. I ho diu molts estudis. I això ja es diu, ja existeix. El fet de fer un seguiment del que està passant i d'aquesta indagació, aquesta investigació, per tal de demostrar que aquesta innovació és vàlida, funciona i funciona bé, etc. És una altra feina que haurem de fer. De nou, el diàleg és fonamental. En definitiva, què és el que hem d'ensenyar? Hem d'ensenyar als assessors i les assessores que tinguin una forma de dialogar especial, professional i estratègica. Quan i per què utilitzar un tipus de diàleg o un altre. Per exemple, de vegades, esperem que les menys, però de vegades aquest diàleg pot ser prescriptiu i es pot dir no, això ho has de fer perquè hi ha una normativa que diu. Això ho has de fer perquè hi ha una llei. Això s'ha de fer perquè hi ha un tractat.
Però també pot haver-hi un diàleg més persuasiu. A mi em va passar, a aquesta persona també li ha passat, no m'estranya, més efectiu, allò que l'Emilio Sánchez deia, ajudes càlides. Després també hi ha un tipus de diàleg que té a veure més amb win-win, amb la negociació. A mi em sembla que hi ha una cosa que em sembla molt interessant. Molts autors signifiquen que l'important no és arribar a acords. No és arribar a acords. No és estar d'acord amb tot, perquè això és impossible. S'ha de treballar en que l'altre no està d'acord amb algunes coses, segur, i tu amb unes altres. Per tant, s'han de buscar els límits i s'ha de fer un win-win, s'ha de dir, vale, ni tu ni jo, això. I aquesta és la nostra feina, com a dialogadors especialitzats. Un diàleg, en alguns casos, argumentatiu. Hem de portar informació, dades, enquestes, tal. Mira, no ho estàs fent bé, això no funciona. Aquesta mestra que té la Eva, que li ha contestat, al fill, que li ha dit això d'aquesta mestra no accepta, que no ensenya bé. És a dir, mires que els nens... Té d'altres de molt bones. Dir-li això, no? Dir-li, mira, és que estan dient els nens, és que hi he escoltat, és que ja sabeu que els assessors i les assessores dels centres tenim secret de confessió, però molta gent ens ve a parlar i som els que tenim el poder perquè tenim tota la informació durant generacions. Arriba un moment en què ho sabem tot de tothom. Per tant, utilitzar d'una manera estratègica aquesta informació. Finalment, també diàlegs més exploratoris, més oberts, etc. Per què insisteixo amb el diàleg? Insisteixo amb el diàleg perquè hi ha, i permeteu-me que parli d'una corrent que ara m'interessa molt, que és el que es diu el jo dialògic. Existeix una corrent en psicologia, sobretot, que diu que, bàsicament, pensar, reflexionar, prendre decisions, té a veure amb dialogar el teu cap amb altres veus. De la mateixa manera que existeix una societat fora, existeix una societat dins. Una societat mental amb la que dialoguem i parlem. I el que prenem, les decisions que prenem, tenen a veure amb aquest diàleg intern, amb els conflictes que hi ha aquí dintre d'aquest diàleg. M'interessa molt perquè sempre diu hem de reflexionar, però no sabem què vol dir exactament això de reflexionar. Reflexionar vol dir dialogar en el teu cap a diferents veus. Algunes veus són tu mateix. Una mestra té diverses veus, la veu de l'avaluadora, la veu de la tutora, la veu de l'experta en una matèria. I això dialoga al seu cap. Però també tenim altres veus que invoquem. Invoquem la veu d'autors que hem llegit, discutim o parlem potser amb Vygotsky o parlem amb no sé qui al nostre cap. També invoquem a familiars, a alumnes, a persones. Tot aquest diàleg intern, mental, entre veus pròpies i veus dels altres, determinen el que pensem i el que aprenem. Fixeu-vos la importància que té això. Què fem els assessors i les assessores, els orientadors? Introduir veus que creïn conflicte en el cap d'aquella persona. Introduir veus, les nostres veus, que d'alguna manera fan que discuteixin en el seu cap i puguem arribar a convèncer. Convèncer, com sabeu, no és vèncer, sinó és win-win, com us deia abans. Convèncer és vèncer els dos. Vèncer els dos. Convèncer. I no sé, com fer-ho? Queda un minut o dos? Com fer-ho? Nosaltres una estratègia que ens funciona molt bé és utilitzar els incidents. En general, les persones ens construïm a partir dels incidents que durant la vida hem anat solventant o no. Un incident seria una situació potent que es posa en crisi moltes vegades, que ens desestabilitza emocionalment i que ens fa canviar. Els incidents, especialment quan són crítics, són molt interessants des del punt de vista de la formació, perquè et fan canviar sí o sí, perquè tenen un potencial emocional molt fort. Què hem fet nosaltres per fer això? Hem utilitzat, diguéssim, gravacions en vídeo d'incidents crítics reals, quan hem pogut, si no dramatitzats, narracions escrites, etc. Són materials, a més, que els tenim publicats, alguns d'ells, i també incidents entre assessors. Podeu anar a una pàgina que són www.critic-edu.com. Critic-edu, si poseu això al Google, us apareixerà. I allí, si busqueu videocasos, si busqueu assessorament, veureu situacions prototípiques de dificultats que tenen els assessors i les assessores amb famílies, amb professors, entre els assessors. Veureu diferents tipus d'incidents prototípics, típics que es produeixen. Ens hauríem de formar amb això, ens hauríem de formar amb tots aquests incidents, perquè crec que seria la manera en què podríem veure, quan passa això, quin és el diàleg que he de promoure, què he de dir i com ho he de dir. Perquè ja us dic, la nostra part important és el discurs que fem servir, com dic les coses, quan les dic i de quina manera influeixo i introdueixo les meves veus en la ment dels altres, dels assessorats, per tal que creïn canvis. Per acabar, m'agrada molt una frase del Mandela, molt senzilla, però diu l'arma més poderosa és sentar-se i dialogar. Per dialogar, primer s'ha de sentar, això és important. Quan aconsegueixes que l'altre se senti, pots començar a dialogar. Però una vegada s'ha sentat, el nostre diàleg té que ser suficient per fer canvis. I per tant ens hem d'especialitzar, hem de ser molt potents en com dialoguem amb el nostre discurs assessor. I fins aquí. Moltes gràcies.
gràcies.